El rossinyol bord és un ocellet de la mida d'un pardal que viu en zones humides, on caça insectes àvidament entre la vegetació riberenca. No es deixa veure gaire, però sovint el sentireu. Escolteu bé, doncs segur que l'heu sentit alguna vegada a prop dels rius. El rossinyol bord és sedentari i els mascles defensen el seu territori durant tot l'any per foragitar competidors i atreure-hi diverses femelles amb el seu potent cant, una activitat que els ocupa gran part del seu temps. Amb tant de temps dedicat al postureig, els mascles quasi no participen en les feines de pujar els polls i són en canvi les femelles les que s'ocupen de vestir el niu, covar les dues postes de 4 ous i alimentar els pollets fins que s'envolen als 15 dies de néixer.